dia i bona hora. Encarem aquesta sessió plenària inaugural que representa situar la primera paret mestra, diguem-ne, del Congrés. La sessió va de preparar el sistema de serveis socials per a l'envelliment de la població i comptem amb una investigadora de la London School, la senyora Adelina Comas Herrera, que durant els propers 45 minuts ens desenvoluparà una presentació en la qual fixarem més reptes per si aquesta primera intervenció de l'honorable conseller Chakir El Homrani, que com ha quedat clar no es tracta només de parlar en clau protocolària, sinó, òbviament, d'abordar personal i directament els reptes del sistema, doncs farem aquest viatge. Intentarem formular una sèrie de preguntes sobre com el repte de l'envelliment impactarà en el sistema de serveis socials i es tracta de cloure aquesta intervenció fixant una visió. Per tant, també parlem de mirada llarga, parlem de visió de naturalesa en clau estratègica i quan es fa un pla estratègic el més important és la visió que es projecta, la visió en la qual ens volem situar en el futur proper. A veure, en el futur proper ens trobarem que Catalunya liderarà aquests rànquings que a vegades es fan de països amb més esperança de vida. Però el que no està clar és si liderarem o no, de moment no, l'esperança de vida saludable, que és el mateix situar en els anys, situar-hi aquesta vida, situar-hi tots aquests reptes vinculats a la promoció de l'autonomia de les persones al llarg de la seva vida. Us presento l'Adelina, és investigadora a la unitat de recerca dels serveis socials de les persones de la London School. Ella és economista, llicenciada en Economia, i és investigadora del Care Policy and Evaluation Center, com us deia, de la London School, i és co-líder del projecte que es tracta, el projecte té l'acrònim que es diu STRIDE, i es tracta de cercar i desenvolupar respostes des de la política pública a l'entorn i a l'atenció, al tractament i suport a persones amb deteriorament cognitiu i demència. També em consta que se centra en polítiques en països en desenvolupament, els developing countries. Per tant, amb aquesta primera pedra o viga mestra intentarem emmarcar molt aquest inici del Congrés. Els propers 45 minuts són per ella i els següents 15 minuts també seran per vosaltres per poder formular i, si és el cas, debatre alguna coseta que hagi pogut quedar a l'aire. Gràcies, Adelina, per ser present en el nostre Congrés. L'Àgora és teva. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la invitació. És un gran honor ser aquí i estic molt contenta, a més de venir en un moment en què esteu parlant del pla estratègic i que jo crec que heu començat també aquest camí. Jo tota la meva vida professional l'he passada a fora, al Regne Unit, bàsicament, i no estic gaire acostumada a parlar de feina en català. Llavors, si m'entrebanco, sisplau, disculpeu-me, si necessito alguna paraula que m'ajudeu, ja us ho demanaré. La meva presentació, jo treballo a nivell molt internacional i molt des de vista de vol d'ocell. I és pensar una mica com preparar-se pel canvi que ja sabem que ens ve i pensar una mica en quines eines tenim a la nostra disposició per fer bé aquest canvi. Vull fer una mica d'aclariments. Jo parlaré del sistema de salut, del sistema de serveis socials, però això és un eufemisme i, com bé ha dit de fet el conseller abans, crec que estem en la mateixa visió. És més, parlar d'un sistema en tots els països és més una aspiració que una realitat. La major part de països tenim tota una combinació de molts sistemes diferents i amb la persona que es troba al mig intentant trobar el seu camí. I el problema també és que estem en un
un camp de molta confusió lingüística, parlem de serveis socials, parlem de serveis de llarga duració, de salut, de dependència, i fem servir moltes vegades les paraules de forma indistinta, tampoc està clar de què parlem i qui parla de què. I estem en un camp també amb fronteres institucionals molt rígides. I començo amb aquest petit aclariment. I llavors també voldria pensar una mica, quan parli ara, parlarem sobre serveis d'aquí, i he posat a sota una referència al World Report on Aging and Health de la OMS. És un document que jo crec que és interessantíssim a l'hora de com pensar en el futur de l'envelliment de la població, i pensar una mica en una visió potser més moderna, més diferent de com parlem d'aquest tema. I on parlem de serveis per persones que potser estan en risc de perdre el que seria la capacitat intrínseca, que tant pot ser tant física com mental, i que viuen amb mètodes que no poden compensar aquestes pèrdues, sigui perquè les pèrdues són molt importants o sigui perquè el medi no és adequat o no és capaç d'adaptar-se a les necessitats que canvien d'aquestes persones. I per què són aquests serveis? Aquests serveis són perquè la gent pugui mantenir un nivell d'habilitat funcional que els permeti viure amb dignitat, que els permeti tenir accés a cuidadors formals i informals i sobretot a respectar els seus drets bàsics. Estem parlant de serveis que fan que les persones puguin tenir una dignitat humana que tots desitgem. I és un tema molt bàsic, però molt important, perquè molt sovint, sobretot jo soc economista, la gent parla, bueno, si tenim aquests serveis, què estalviarem si gastem en serveis socials? Es tracta d'estalviar o es tracta que la gent visqui com creiem com a societat que hem de viure. I finalment aclarir, quan parli de dependència, en parlaré en el context que es tracta d'una situació en què l'habilitat funcional ha disminuït fins a un punt que l'individu ja no pot realitzar les tasques de vida diària sense ajuda d'altres. Amb aquests aclariments, us recomanaria també, a mi m'agrada molt i a l'hora que esteu parlant dels vostres plans estratègics, el marc que ha fet servir l'OMS per parlar de les oportunitats de l'envelliment saludable, i per mi és molt interessant veure com el paper del long term care, que seria aquí els serveis socials, i com s'emmarquen dintre del que seria la trajectòria de capacitat intrínseca de les persones i el paper que té tant a nivell de prevenció com a nivell d'intentar reforçar la capacitat intrínseca de les persones. No és només una cosa que ve al final quan ja s'ha creat la dependència. Llavors, aquí, amb aquesta transparència ja podria acabar, però aquí és una reflexió, i després d'uns quants anys d'investigació, de treballar en diferents països del món, de què és el que necessitem saber si volem preparar-nos pels canvis que ens venen o que ja hem tingut, de fet, demogràfics. Primer de tot, la pregunta molt bàsica, però que en molt pocs països es pot contestar, és quantes persones poden beneficiar de serveis ara i en el futur. I a molts pocs països tenim enquestes prou bones i que estiguin prou al dia i que tinguin una estructura suficient com per arribar a dir-nos quantes persones tenim que se'n poden beneficiar, quines són les seves característiques, fins a quin punt estan cobertes ara les seves necessitats i què és el que necessiten per poder funcionar amb més autonomia i poder viure amb més dignitat. Primera pregunta bàsica. La segona, com funcionen els sistemes que tenim avui en dia? I tenim un sistema que dona bona cobertura de serveis. Aquests serveis són els adequats, són accessibles a la població i poden arribar a tots. Quin és el paper preventiu d'aquests i fins a quin punt està reforçat? És equitatiu el sistema, és sostenible? Són totes preguntes a nivell així més d'avaluació. La tercera pregunta és quin és el cost i quin és l'impacte de proporcionar aquests serveis. I aquí recau aquest cost. Perquè està molt bé dir, costa molts diners i serà molt car, espantem-nos tots, que no podem fer res. El que hem de saber és entendre qui està donant aquests serveis avui en dia, en qui estan recaient els costos i com ens ho estem repartint. I aquí enfatitzo que parlem de la societat, parlem del sistema públic i també parlem de les famílies cuidadors informals, que són, de fet, els qui porten el pes del sistema. La següent pregunta és
No tots els serveis són iguals i no tots els serveis tenen el mateix impacte en diferents persones. Llavors, per algunes persones poden beneficiar d'un tipus de servei, per algunes persones potser una residència és el lloc més adequat, però altres poden viure a casa amb un nivell amb una mica de serveis que s'ajustin a les seves necessitats. Altres pot ser que necessitin anar a un centre de dia on tinguin estimulació i tinguin coses a fer. Altres potser el que necessiten és simplement que se facin alguns ajustos a la seva casa. Llavors hem d'entendre molt bé quins tipus de serveis funcionen per aquí. I la pregunta següent, que potser és la més complicada de totes, és que hem de tenir molt clar, hem de saber què és el que vol la societat. Què vol la societat de nosaltres, dels serveis socials? Quin és el nostre paper i com volen que canviem i on volen que arribem d'aquí 15 anys? I està molt bé que nosaltres que parlem entre nosaltres, però hem de també entendre què és el que volen de nosaltres, els que ens estan potser pagant a través dels seus impostos i tenen també el poder de decisió en el futur sobre la importància dels serveis socials dintre del marc del sistema de benestar. I finalment, ho ajuntem tot, totes aquestes preguntes, per pensar on volem ser d'aquí 15 anys, com ha de canviar el sistema actual per donar una bona resposta al que hem entès de tota aquesta investigació i quines implicacions té això a la pràctica. Està bé el nostre sistema organitzat, tal com estem organitzats? Si ara féssim un sistema de nou, el dissenyaríem tal com és el sistema que tenim actualment o on volem arribar d'aquí 15 anys? I hem de pensar molt una mica en quin és el pes de les institucions que tenim avui en dia i fins a quin punt hem de continuar visquent amb el laberint que potser estem tenint en molts d'aquests països. Quant de personal necessitarem i quin nivell de formació, quin tipus de formació necessitarem? I no és una cosa que no ens podem amagar de pensar-hi. I finalment, com ho pagarem tot plegat, el finançament. I durant la meva presentació faré un recorregut per aquestes preguntes. No tinc resposta a totes, ni molt menys, però sí que és una invitació a les coses que potser voldríem pensar. I dades. Per contestar aquestes preguntes necessitem moltes dades i estic molt contenta que el coneixement és un dels pilars i una de les palanques de canvi que s'han identificat al Pla Estratègic de Catalunya. Moltes de les coses de les que parlaré avui surten de mètodes del que diem STRIDE, que és un projecte que va començar en 7 països en desenvolupament. La resposta no es tradueix molt bé en català perquè és reforçant la resposta de la demència, però refereix a reforçar els sistemes de salut i els sistemes de serveis socials per poder donar resposta a un canvi molt gran que se'ns acostant a tots. És un projecte que ha fet una mica com una garsa que va recollint coses bones de tothom i ha anat recollint metodologies de molts projectes i també de l'OMS i d'altres institucions i de feines que hem fet tant als països desenvolupats com en desenvolupament per entendre com afrontar aquestes preguntes. I on és aquest projecte? En aquest projecte estem en 7 països que són d'economies mitjanes, diríem, em sembla. No són molt pobres, però estan els que serien els BRICS. Alguns d'aquests països estem a Mèxic, estem a Brasil, estem a Jamaica, que no es veu gaire perquè és un punt molt petit en el Carib, estem a la Índia, a Kènia, Sud-àfrica i Indonèsia. I una cosa molt interessant que està passant és que països desenvolupats estan començant a adoptar les metodologies i tenim uns quants, hem engegat un projecte nou a Hong Kong, que cobrirà també algunes ciutats de la Xina, per això la Xina està en puntets, però també tenim un projecte nou a Suïssa, que estem passant del món, i és molt interessant veure com metodologies de països en desenvolupament s'estan ara adoptant en països nous, en països rics. I també estem treballant buscant finançament per projectes a Xile, a Nova Zelanda, Vietnam i Corea del Sud. I què és el que fem? Doncs bàsicament les preguntes que us he explicat abans estan encapsulades dintre l'estructura d'aquest projecte. Són eines de recerca per desenvolupar polítiques. Això és recerca que té una finalitat molt clara d'influenciar polítiques, informar polítiques. Ho sento que no he tingut temps de traduir aquesta transparència, però us explico. Comencem amb un requadre llarg que diu Teoria del canvi.
I aquí tot el projecte ve estructurat a partir d'aquí. Volem entendre, sabem que volem millorar les condicions de vida de persones amb demència i els seus cuidadors, i tot el projecte comença intentant entendre en cada context i en cada país i en cada localitat quins són els mecanismes a través del qual podem aconseguir aquest canvi i què pensen els diferents actors que tenen un rol en aconseguir aquests canvis que pot funcionar. I llavors el que fem és portar gent, us ho explicaré una mica més després, portar gent de tots els àmbits per pensar junts com ho farem. Llavors, a partir d'aquí, fem una cosa que es diu una anàlisi situacional, fem un estudi del cost de la demència. Aquí centrem en la demència, explico això un moment, perquè és un exemple molt bo, però també té una escala molt gran de complexitat, de necessitats. Són persones que necessiten serveis tant dels serveis sanitaris com dels serveis socials. I és on veus com totes les esquerdes i tots els forats on pot caure la gent entre els serveis socials i sanitaris es solen donar en persones amb demència. Fem tota una mena d'estudis, perquè a vegades, com que no tenim dates, en la major part de països del món, també tenim altres maneres d'intentar entendre com funciona el sistema, per intentar entendre, per exemple, a través de vinyetes de casos o dibuixant el que serien les rutes que segueix la gent. Parlem molt també amb diferents grups per després fer, al centre de tot, una simulació dels serveis que necessitarem per donar resposta a les aspiracions que tenim d'aquí 15 anys, i volem entendre els costos, i d'aquí el que volem llavors passar és entendre quanta gent hem de formar, quanta gent necessitarem, com hem de canviar el sistema, quines reformes cales de les estructures i finalment com ho finançarem tot, i llavors fem recomanacions als agents polítics que de fet ja han estat sempre involucrats en el projecte des del principi de la teoria del canvi. Torno una mica a repassar això. El que faré ara serà anar pregunta per pregunta. Pensar com podem saber quantes persones es poden beneficiar de serveis ara en el futur, i us faré una mica de recorregut sobre algunes de les coses que hem fet a Anglaterra. I primer una reflexió. Les projeccions dels nombres de persones en situació de dependència. Sabem que viurem molts més anys. Catalunya, de fet, és un dels països líders, com ha comentat Francesc Iglesias. També sabem que estem vivint canvis epidemiològics molt importants, i el que és molt important saber si aquests anys addicionals seran en bona salut. Però hi ha altres canvis, hi ha canvis socials, hi ha canvis econòmics, canvis del medi, i hem d'intentar entendre fins a quin punt aquests canvis promouran o no la independència a pesar de pèrdues en capacitat. Perquè les persones, segons, per exemple, l'habitatge que tenen, pot ser que siguin dependents o no. Pot ser que una persona amb un equipatge més adaptat o de més qualitat sigui perfectament independent i que la barrera aquí sigui el medi, no la seva situació física. I llavors també el que volem saber, importantíssim, és quin és el perfil de les persones que requereixen suport d'altres per viure dignament. Hem d'entendre que no només saber números de gent gran ens dona la resposta, saber com hem de preparar els serveis. Un exemple del tipus de recerca en què he estat treballant a Anglaterra, i aquí és una feina que és un model que es diu PACSIM, i la publicació està aquí baix. Si us interessa, segurament espero que es puguin passar també la presentació, que sigui disponible a tothom. I el que vam fer va ser construir, això amb un grup d'epidemiòlegs molt bons, això de fet jo aquí vaig fer més aviat de la persona que feia les preguntes, és un model on simulàvem què passarà els primers 20 anys a la gent que envelliran aquests 20 anys. Però són gent que ja sabem quins són els seus perfils, que ara potser tenen 60 anys. I ja sabem ara quins són els seus comportaments, com estan vivint, quina és la seva situació social, quin és el seu nivell de salut ara, 20 anys abans. I sabem quins, per exemple, quant d'alcohol prenen, sabem quina és la seva pressió sanguínia, perquè tenim tota mena d'enquestes de salut que ens diuen aquestes coses. I també sabem, a través d'altres estudis, quina és la relació entre aquests comportaments o aquests factors de risc i la probabilitat que tenen de tenir demència o dependència o diferents malalties cròniques en els propers 15-20 anys. Doncs el que vam fer va ser modelitzar això. I el que vam trobar, i ho sento molt, però per les dones no són bones notícies, pels homes sí. Els homes teniu molta... Si continueu portant-vos bé, ho teniu bé. Pels homes sí que vam trobar que podíem mirar el futur esperant que hi hagués una compressió de la dependència, és a dir,
viureu més anys, 4 anys més de vida, almenys els anglesos, els catalans no sé si us porteu igual de bé, però sí, tindrem 4 anys més de vida i d'aquests només 3,5 seran en dependència, vol dir que esteu guanyant 0,7 anys viscuts amb bona salut i independència. Per les dones, però, la situació és diferent. Les dones ja hem guanyat molts anys de vida, fins ara, o sigui, llavors ja no ens queda tant per guanyar, potser. El que hem estimat és que guanyarem 3 anys, però d'aquests només 0,9 seran amb independència. La major part d'aquests anys seran amb dependència. I 1,4 amb dependència moderada i 0,7 amb altra dependència. O sigui que no ho tenim tan bé. Les dones hem de fer alguns canvis, però també pot ser que haguem arribat a un punt que ja no podem fer gaires més canvis, tampoc ho entenem del tot. El que també hem vist és que el nombre de persones amb demència pràcticament es doblarà els propers 20 anys a Anglaterra, però és que a més no és només que la demència no va sola, la demència sempre va acompanyada, o quasi bé sempre. I d'aquesta, el 2035, hi haurà a Anglaterra 900.000 persones amb demència i dependència substancial que requereixen ajuda diària i d'aquests 730.000 també tindran 2 o més comorbiditats. I aquí us il·lustro una mica més aquests canvis. En color lila clar és el present, i el que estem veient a l'esquerra teniu, o sigui, aquesta és una projecció del nombre de persones en dependència substancial. Tots aquests tenen dependència, tots aquests serien els usuaris de serveis de gent gran. Doncs d'aquests el que estem veient és que el nombre de persones que no tenen ni demència ni gaires, ni només una malaltia crònica, està disminuint molt. En canvi, el nombre de persones que, a més de ser dependents, tenen demència i 2 o més malalties cròniques està augmentant de forma bastant espectacular. I el que això ens està dient és que la gent està visquent més anys amb molta més complexitat de necessitats. I el que ens està dient és que els serveis no poden mirar només a una part de les necessitats de les persones. Si volem serveis centrats en la persona, han de tenir en compte totes aquestes característiques i diferents tipus de necessitats i han de ser hàbils a l'hora d'integrar tots els diferents serveis i totes les diferents intervencions i tractaments de què les persones es poden beneficiar. I aquesta foto, ja em moc, i això seria una mica on intenta, almenys a Anglaterra, com he intentat contestar la primera pregunta. Aquesta pregunta, la segona, és molt complicada, evidentment, perquè sabem realment bastant poc, però volem saber si funciona bé el que tenim. I aquí he posat 3 preguntes: bona cobertura de serveis, adequats a les necessitats accessibles, no oblidem el paper preventiu, equitat, sostenibilitat. Vaig estar treballant a l'OMS com a consultora i vam desenvolupar una eina que servís perquè els països poguessin fer un autoassessorament dels seus propis sistemes de dependència i vam identificar 3 parts. La primera seria com s'han desenvolupat les polítiques. Hi ha hagut una consulta a nivell de sistema, hi ha hagut una consulta social per saber què és el que es vol, hi ha hagut una anàlisi situacional per entendre bé el punt de partida, i aquí els països tenen tota una mena de preguntes sobre com han anat fent aquests passos i és una mena d'eina que intenta tant dir, marcar una mica un full de ruta, però també dir, doncs mira, si tot això ja ho tenim fet, o tot això ho podríem fer, i si no ho tenim fet, doncs on serien els recursos per poder-ho portar a terme. Hi ha un pla nacional o estratègia, un pla marc, a Catalunya ja hem vist que sí. Hi ha un sistema de seguiment i avaluació del sistema de dependència i això existeix a molt pocs països del món. I això seria el que també necessitaríem per saber si realment està funcionant i, com comentava el conseller, quin és l'impacte en les persones de tot el que estem fent. És un sistema que sigui sostenible i equitatiu. Volem saber quin és el nivell de cobertura, qui és que queda fora del sistema que se'n podria beneficiar o no. Segons el disseny, doncs pot ser que deixis fora part de la població o hi hagi part de la població que es perdi pel camí. Tenim mecanismes de finançament que siguin sostenibles i equitatius, d'això en parlaré una mica després. Quina és la disponibilitat de serveis i recursos de qualitat? I llavors parlem de temes de qualitat del sistema. Hi ha un sistema d'acreditació de proveïdors, hi ha uns estàndards de qualitat, hi ha un sistema de formació professional i qualificacions,
la coordinació del sistema, el gran problema que tenim a tot el món, i és un sistema que estigui centrat en les persones. Doncs bé, una sèrie de preguntes per reflexionar i per pensar on estem en relació a tots ells. I una de les eines que sortia al principi i que l'OMS ha treballat molt i que nosaltres hem adoptat en el projecte Stride és una anàlisi situacional, que és una anàlisi del sistema actual, com funciona comparat amb les expectatives i necessitats del país. I això que és un estudi en profunditat que intenta entendre el sistema dintre del conjunt social. Quin és el context social, econòmic i epidemiològic, polític també, que és importantíssim, no ens deixem mai de banda la política a l'hora de parlar de serveis socials, com està estructurat, i llavors fem una anàlisi, en anglès és SWOT, i he descobert que en català es pot dir DAFO, quines serien les debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats, i això estem molt habituats a veure-ho a nivell més petit, potser més micro, però també es pot fer a nivell de sistema, i és molt important fer-ho també, perquè és on pots identificar sobretot les oportunitats per modificar el sistema, i és on si treballes amb els diferents agents que poden treballar en el canvi, on pots començar a establir les bases per reformes. I una de les coses molt importants que fem en el projecte Stride és fer d'una banda l'estudi, però de l'altra llavors anar parlant amb tots els stakeholders que serien agents de canvi o no sé com, o de tothom que està involucrat en el sistema, per identificar les seves aspiracions de millora i també per validar l'anàlisi. I aquí us faig una reflexió d'això, pensant una mica en feina que he fet a Anglaterra. Una de les coses que vam intentar entendre és des de la perspectiva d'una persona amb demència i els seus cuidadors, com es passegen, o quina és la ruta que segueixen en el sistema de serveis. I aquí la pregunta és si tenim una ruta de servei a Anglaterra o tenim un laberint, i no sé si a Catalunya teniu una foto semblant, però això és el que vam trobar a Anglaterra. I bona sort a qualsevol persona que s'hi hagi de trobar. Però, i a veure, això està fet expressament perquè no ho podeu llegir, no us preocupeu si no podeu llegir les fotos, però aquí comença a l'esquerra, que sabem que hi ha gent que tenen símptomes de demència, tenen els primers símptomes cognitius. Llavors aquesta gent van a la primera bombolla blava, que seria anar al metge a veure què passa. I moltes vegades van a l'especialista, a vegades van a la primària, depèn una mica del país i del sistema que teniu d'accés a serveis. Però llavors d'aquí els passen. Doncs ara has d'anar al neuròleg, has d'anar no sé què. Llavors a Anglaterra tenim clíniques de memòria i allà hi vas i te fan tots els escàners que vulguis. Però llavors no saben què fer, perquè te poden donar un medicament però no tenen gaires més eines en el sistema de salut. Llavors el que fan és et diuen, mira, doncs si vols pots anar a trobar, i aquí hi ha la part en verd, més a mirar si els serveis socials et poden oferir alguna cosa. A Anglaterra, si tens recursos econòmics, el nivell de copagament és el 100%, llavors la major part de la població ni tan sols hi va. I llavors van a parar en el que seria el sector sense ànim de lucre, que potser els ofereix alguna mena de servei o alguna cosa, i també contractació amb serveis privats sense cap mena de protecció i garantia moltes vegades per les famílies. Doncs, sabem que a Anglaterra hi ha molta feina per fer, molt per millorar, tenim una situació política molt complicada i no sabem ben bé quan pot passar, per això també està bé a vegades treballar en altres països que potser tenen més energia a l'hora de pensar en idees noves. Doncs aquest era un exercici, i reculo un moment per dir-vos que una cosa que hem intentat fer és trobar les dades de quantes persones arriben a cada bombolla. Sabem quantes persones, perquè tenim dates epidemiològiques, tenen demència. Sabem quantes persones, perquè això sí que ho recull el nostre sistema de salut, tenen un diagnòstic de demència, però també sabem que molt poques persones les podem identificar en els serveis socials amb demència. Però sabem que una gran part de la població, un cop han tingut el diagnòstic, ja no sabem mai més res d'elles. Fins al dia que potser els ingressen a l'hospital i sabem que, a més, tenen demència. Però no sabem res d'elles. Llavors no podem avaluar com funciona el nostre sistema a l'hora de donar resposta a les seves necessitats. Ho deixo aquí. D'acord. La tercera pregunta que tenia, que hem parlat abans, era quin és el cost i l'impacte de proporcionar serveis des del punt de vista de la societat, el sistema públic, famílies i cuidadors informals. A Anglaterra hem fet aquest estudi, de fet el fem cada X anys sobre demències, també l'hem fet sobre serveis socials, el que passa que no ho tenim gaire al dia, per això no us ho he ensenyat. I us volia mostrar, sento que està en anglès, però la part
de l'Illa Claret seria els serveis sanitaris. La major part d'això són hospitalitzacions i el diagnòstic, i poca cosa més. El 42% dels costos són serveis socials i l'altre 42% és el que fa la família, són els cuidadors informals. I volia també mostrar-vos que a Anglaterra tenim un sistema públic molt poc generós, no és un país, no aneu allà a aprendre de recerca sí, perquè hi ha gent com jo que ho fem molt bé, però no aneu a aprendre del sistema, però més a part, però no és un país que realment està en crisi pel que fa a serveis socials i potser és un país on podem aprendre què és el que no volem fer i què és el que no volem que ens passi. Jo crec que és important reflexionar també sobre què passa quan no protegeixes la despesa en serveis socials i es converteix en la primera cosa que es retalla quan hi ha crisi. Molt interessant també saber que dintre d'aquest 42% de despesa en serveis socials, si divideixes, d'aquí només el 16% és despesa pública. Llavors, la contribució del sector públic per persones amb demència és el 32%. Tota la resta dels costos els porta la família. I a través de copagaments i a través del seu esforç de cuidadors. Tenim un sistema que no ofereix protecció social pel risc de demència. Només per persones que no tenen ni recursos familiars ni recursos econòmics. I jo crec que és molt important saber com és aquesta foto a cada país. Parlem a l'hora de costos i gastar. Sostenibilitat econòmica ens preocupa molt a tots, però hem d'entendre també que hi ha molts factors que afectaran la despesa futura, demografia, evolució de la demència, però també hi ha altres factors que potser no són tan obvis, com és, per exemple, com es generen els ingressos en l'economia on vivim, quin és el preu relatiu de la dependència d'altres béns i serveis, quin és el nivell de creixement econòmic. Si estàs en un moment en què encara creix l'economia, el fet que potser passis de gastar el 2% del GDP o 1% en serveis socials al 2 o al 3, sí que sembla molt que doblis, però pel que fa com a percentatge del producte nacional brut és molt poc, sobretot en un context de creixement econòmic. I potser per això també estic enfatitzant que és molt important quins són els valors i les expectatives públiques sobre la qualitat, tipus i nivells de serveis. I és molt important que la població estigui conscienciada d'això i que a l'hora de votar això sigui una de les coses de les que estem parlant. Passo al següent, la pregunta quarta. Quin tipus de serveis i enfocaments són efectius, eficients i en quins tipus de situacions? I aquí el que vull remarcar és que tenim relativament poca evidència científica sobre l'efectivitat i l'eficiència dels serveis socials. Per què? Perquè tenim poca tradició d'avaluació. I moltes vegades les avaluacions que fem són molt superficials. Hi ha moltes dificultats metodològiques i això és molt important entendre-ho. Estem en un sector on la gent, perquè moltes vegades tenen malalties cròniques que són degeneratives, no milloraran a causa de rebre el servei, però sí que potser mantindran un nivell de dignitat o un nivell de qualitat de vida. I és molt difícil de mesurar. I és molt difícil també de comparar-ho, per exemple, amb serveis sanitaris o quan dones un tractament farmacològic pots veure si la pressió arterial puja o baixa perquè l'has tingut. És unes metodologies molt més difícils i complicades. Tenim molt poques dades. També hi ha una certa resistència a realitzar estudis rigorosos i sobretot estudis controlats i aleatoris. Hi ha molta gent que pensa que no és ètic en aquest camp, tot i que tenint en compte que hi ha molta gent que avui en dia no estan rebent serveis, sí que sabem que podem dissenyar estudis que simplement el que facin és que uns accedeixin abans que altres. Hi ha diferents coses que podem fer per intentar evitar que això sigui un problema ètic. Jo crec que també hi ha poc interès en estudiar intervencions que no són novetats i això la indústria farmacèutica, per exemple, en sap molt, de dir, tenim un producte nou, és tot meravellós, i a vegades en realitat és el mateix fàrmac que s'aplica a una població diferent, però, per exemple, sabem dir fins a quin punt és eficient un centre de dia. Tenim dades que ho demostrin. A Anglaterra no s'ha fet cap estudi de centres de dies els passats 20 anys. I és molt important tenir present que tenir poca evidència científica ens dona menys poc pes a l'hora de poder argumentar que hem d'invertir més en serveis socials.
per poder dir que tenim una cosa important que s'ha de fer, hem de poder saber-ho demostrar, sobretot a l'hora de parlar amb els ministeris o conselleries de finances, que són els que potser volen dir, a veure, si vols gastar més, demostra'm que serà útil. I també hem de tenir en compte que no tots els serveis funcionen igual per tothom, hem de tenir evidència sobre quina és la millor manera, on és la millor manera de posar els recursos i fer-ho bé. La següent pregunta d'aquest recorregut és, i aquesta jo crec que és, cada vegada estic més convençuda que aquesta és la clau, que és com creu la societat i quins són els actors que estan dintre d'aquest món que haurien de ser els serveis del futur. Hi ha diferents maneres de fer-ho. Hi ha una metodologia que és la que hem fet servir nosaltres a Stride, que és la teoria del canvi, però també es poden fer enquestes, es poden fer entrevistes, grups focals, hi ha moltes maneres de fer això. Us parlaré una mica de teoria del canvi. Aquí això és un mapa del tresor i volem anar allà on hi ha la creu i som on hi ha el vaixell i el que volem saber és com hi arribarem. I la teoria del canvi és per intentar, primer, aclarir on volem anar, entendre tots quin és el punt de partida i pensar tots com arribarem allà. La definició és que és un sistema participatiu per decidir un programa, una intervenció, una política que genera resultats específics. O sigui, la idea és que està molt i molt dedicat a saber on volem arribar i sigui una seqüència lògica de resultats intermedis per arribar a lloc. I el format, i això és un que vam fer de veritat, això ho hem fet a Stride, ja ho hem fet a 7 països, estem a punt de fer-ho a Hong Kong. El que fem és reunir totes les persones que tenen, en el cas de demència, tots els representants de totes les entitats o tots els grups que tenen alguna cosa a dir sobre demència. Intentem tenir sempre 2 o 3 ministeris, afers socials, sanitat, si pot ser finances, o a vegades també tenim protecció social, que és una mica diferent. Intentem tenir sempre proveïdors, intentem tenir sempre persones amb demència, cuidadors, persones del tercer sector, persones que estiguin involucrades a nivell local, com persones que estiguin involucrades a nivell nacional. Intentem també, si podem, tenir una mica de diferents representacions polítiques perquè aquest sigui un producte que sigui de tothom, que no tingui un color polític. I a partir d'aquí comencem identificant tots els que sabem que són els problemes, i és una manera que la gent entra en comú, identificar on volem arribar, quina és la nostra aspiració, i llavors tots aquests papers de colors són maneres que anem identificant per arribar a lloc. I aquí m'agrada molt, aquesta és en anglès, però aquí el que diu és un acudit, i són uns matemàtics, i tenen una fórmula molt complicada, i llavors en el mig diu, i llavors hi ha un miracle, i arribes al pas següent. I aquí el que li diu el professor és, jo crec que hauries de ser més explícit al pas 2. I moltes vegades és el que ens passa, sabem on voldríem ser, sabem més o menys on som, però no tenim molt clar com arribar a fer els canvis, i una reflexió profunda sobre com arribar a aquests canvis és important. Quasi bé, finalment, com ha de ser el sistema actual per donar una bona resposta a les necessitats que es preveuen d'aquí 15 anys? Reformes organitzatives, formació de professional, finançament, com ho hem estructurat dintre del programa Stride. Nosaltres hem seguit models de simulació. El que fem és, començant des del... Hem fet abans, dintre de Stride, aquest estudi situacional, sabem totes les dates que tenim. Si no tenim dates, també hem intentat dibuixar com és el sistema a la pràctica, parlant amb tota la gent que està involucrada. I el que volem intentar entendre és quins recursos necessitem, tenint en compte la demografia, canvis epidemiològics, per poder continuar oferint el nivell de cobertura actual, perquè simplement per l'envelliment de la població ja sabem que hem de fer més. Quins recursos caldrien per millorar el sistema per tal que s'ajusti a aquestes aspiracions que hem identificat de la societat. I per poder fer això hem de fer consultes, hem de fer treball qualitatiu, coses com la teoria del canvi, però també potser intentar llavors arribar a coses més específiques que puguis modelitzar, per després modelitzar els elements que cal canviar en el sistema per arribar a lloc i entendre les implicacions a nivell de personal, a nivell de finançament, a nivell de reformes. He anat parlant de finançament i acabaré parlant d'això perquè és la clau, crec, de tot plegat, però no és l'única, perquè sense reformes organitzatives tampoc el finançament tampoc a vegades arriba on hauria d'arribar, però
a molt pocs països hi ha el 5è pilar de l'estat del benestar que sigui la dependència, que estigui coberta. A Anglaterra tenim un sistema terrible, en el sentit que la gent simplement pot perdre tots els seus estalvis de tota la vida, no hi ha cap mena d'assegurança de dependència. Està molt bé que la gent contribueixi part dels seus recursos per la seva pròpia dependència, però no hi ha assegurança. O pots perdre tot, o si tens la sort que no tens cap problema de salut que et generi dependència, no perds res. I tots sabem que això és molt dur per les famílies que s'hi troben, però com a societat d'Anglaterra no s'ha trobat resposta. A altres països sí que s'ha trobat respostes, no ideals, però sí que s'han fet més passos. I aquí us volia mostrar, aquesta és la distribució de les despeses que un individu pot tenir a Anglaterra. Hi ha un petit percentatge de la població que està al final de tot, que realment si tens, per exemple, 10 anys amb demència, pots arruïnar-te del tot i passes de ser una persona que tenia un cert sentit fins i tot d'estatus a una persona que ja no té res. Però simplement si tots poséssim 30 en el cas d'Anglaterra i en el moment que vam fer aquest estudi, la despesa mitjana serien 30.000 lliures per persona. Si entre tots poguéssim assegurar-nos com a societat i fer aquesta contribució, ja sigui a través d'impostos, sigui a través de noves formes de taxar el patrimoni, sigui a través d'assegurances com a Alemanya o altres països, doncs ningú es trobaria en aquestes situacions extremes. I també vull distingir una mica, quan parlem de dependència, és que com que estic fent una passejada, que moltes vegades quan parlem de finançament molts pensem molt sobre els mecanismes de generar recursos, que potser és el tema que jo he treballat més, però també és molt important pensar com es distribueixen aquests recursos un cop s'han aconseguit. I la generació de recursos volíem fer èmfasi que els cuidadors informals, tot i que no és un recurs monetari, són els recursos més importants que tenim dintre del sistema de serveis socials. I que la gent, si tenen, per exemple, bones pensions, potser també tenen més possibilitats també de fer front a més despeses. Vaig passant una mica ràpid, però us volia comentar que a nivell d'exemples internacionals, Estats Units i Anglaterra són bons exemples de què no fer, perquè la cobertura del sistema públic és només si hi ha prou recursos i el que acabes tenint és molta gent que pensant, per exemple, que si tenen una demència el que han tingut és un problema de salut, no entenen que és un problema de salut que generen la pèrdua de tot el seu patrimoni. I perquè si una persona té càncer ho cobrim tot i si una persona té demència ho poden perdre tot. I sabem també que les assegurances privades no funcionen, com ho han intentat als Estats Units, i sabem que potser hem de pensar com a societat en una millor manera de compartir el risc. Alemanya, Japó, Corea del Sud, Holanda tenen sistemes de seguretat social on tothom paga. És una bona manera en països que, per exemple, hi ha resistència a pagar més impostos, doncs potser si saps o és una mica fràgil la despesa en serveis socials, si tu tens un sistema on saps que una contribució és específica per la dependència, potser no serà tan fàcil per un govern que es trobi en una situació de crisi de retallar-ho, perquè és un tipus d'ingressos que té una destinació clara des del moment que s'ha recollit. A Escandinàvia tenim sistemes molt més generosos finançats per taxes, vull dir, la resposta no té per què ser simplement assegurances, i allà els copagaments són relativament baixos i segons nivells de renda. El que trobem és que la major part dels països que hi ha són petits sistemes públics residuals que només s'encarreguen de la gent que no han tingut, que no tenen ni recursos familiars ni recursos econòmics. I a Catalunya tenim un sistema, com a l'estat espanyol, tenim un sistema que està com una mica a cavall entre diferents parts. Tenim un sistema que dona a tothom un dret, però que potser no hi ha els recursos a darrere per poder-lo garantir a la pràctica, i el sistema de copagaments està molt poc clar, llavors és molt difícil de caracteritzar dintre de les classificacions internacionals. I què hem après de les experiències de països en generació de recursos? Que compartir el risc és més eficient que utilitzar estalvis i capitals, perquè és una manera també de distribuir recursos cap als que tenen més necessitats, que l'assegurança privada té problemes molt importants, la fallida de mercat, no és assequible, no és qualitativa. El sector públic permet assegurament redistribució. Els sistemes de seguretat social
Els recursos per a dependència estan protegits i no és tan fàcil retallar-los, però cal adaptar-se per garantir sostenibilitat, perquè això també no s'ha de parlar molt clar, i que la major part de països han triat sistemes de finançament que són consistents amb el finançament sanitari perquè són ja mecanismes que ja tenen establerts. Hi ha tota mena de preguntes que ens podem fer sobre la integració o no del finançament sanitari de la dependència, això ho deixo, crec que vau tractar aquest tema també en el passat congrés. És important també pensar com gastem, si tenim sistemes d'assignació de recursos establerts o si tenim plans individualitzats. Hi ha tot un debat sobre si és millor tenir prestacions econòmiques i serveis, tenen impactes molt diferents, com tenir en compte cuidadors informals i ingressos versus patrimoni. Taxem les rendes, taxem el patrimoni. En països on les rendes són molt baixes i el patrimoni, sobretot a certes generacions, és bastant elevat, doncs també és bastant natural que a nivell d'equitat intergeneracional ens plantegem el paper del patrimoni. Passo una mica a aquesta... A nivell teòric, jo no trobo que hi hagi cap, i estudiant la literatura i parlant amb tots els meus companys, no hi ha un motiu real per separar el finançament sanitari de la dependència, perquè de fet la dependència ve d'un problema de salut. Però sí que ens trobem que històricament, com que les dones, les famílies, podien fer part d'aquests serveis, no es veien com una necessitat. Però com que això ha canviat, ara ens trobem en una situació que potser no sabem massa com tractar-la. Els serveis sanitaris solen ser gratuïts al punt d'ús, ningú te pregunta si, normalment, en la major part de països, si pots pagar abans de donar-te uns serveis. En canvi, serveis de dependència, tot això no està garantit. La dependència és conseqüència de problema de salut i tenir una separació de finançament vol dir que hi ha una tentació molt gran de passar-se la pilota. I jo crec que la direcció sol ser de salut cap a dependència. Em direu si no és el cas, però em sembla que sol ser així bastant universalment. Les tradicions professionals i estructures organitzatives són molt i molt diferents i dificulten la integració. I jo crec que a vegades potser el que hem de fer és abstreure'ns una mica de les estructures que tenim creades i pensar si realment hem de continuar fent petites modificacions a coses que sabem que no acabaran de quadrar mai o si potser podem pensar en canvis més radicals. I una de les conseqüències molt importants d'aquesta falta d'integració és que tenim molta menys prevenció del que seria útil perquè el sistema de salut té molt pocs incentius per fer prevenció i per evitar que les malalties cròniques degenerin en dependència. Però molt pocs, perquè ells cobren per activitat, no cobren perquè la gent millori a nivell de dependència. I és molt important també pensar que un bon sistema de dependència també està evitant hospitalitzacions innecessàries. Ahir passaré, ja vaig cap al final, perquè crec que ja hem parlat molt. Però voldria comentar, això és un estudi de fa temps, és un informe de la OCDE, on diu que, i aquí crec que encara estem aquí, això és del 2011, però encara estem aquí, que la major part de països el que estem trobant són petits canvis, tenim polítiques que van fent petites evolucions, parla piecemeal manners, vol dir petits pedaços, es van fent reformes que no deixen de ser un petit pedaç, i moltes vegades responent a crisis o problemes que es veuen en el seu moment, i el que necessitem és pensar cap al futur i fer-ho d'una forma analitzant el sistema i amb un estudi en profunditat. I acabo amb aquesta transparència. L'envelliment no és un problema futur, és un problema d'avui i fa molt de temps que sabem que estem envellint, però fins ara no hem sabut afrontar-ho gaire, a nivell polític sobretot. Sabem que les estructures no són adequats. Ens falten eines per saber per avaluar el sistema. Jo crec que les demències són una bona manera d'entendre la complexitat i els problemes que ens podem trobar i que ens està demanant també que fem canvis que no siguin petits canvis incrementals. I finalment, uns plans estratègics per afrontar aquests canvis de forma explícita. Jo he fet això abans de saber que avui es presentaria el pla estratègic, però estic molt contenta de veure que a Catalunya esteu avançant en aquest camí. Gràcies.
Molt bé, impressionant i estimulant. Mire, com a mínim, ja que parlem de... Ens agradaria molt disposar també a Catalunya, diríem, d'aquestes dades i la realitat, i ja intentarem buscar maneres de poder-ho aconseguir. De fet, parlaves de laberint a Anglaterra, jo crec que aquí tenim 2 laberints. I com a mínim ara hem de mirar de convertir-ne en un, no? Treballem en el país el Pla d'Atenció Integrada Social i Sanitària i a partir d'aquí suposo que amb un laberint és més fàcil treballar que no amb 2. En qualsevol cas, a veure, intentem aprofitar, ens espera la pausa cafè, però jo crec que val molt la pena aprofitar la presència amb nosaltres de la doctora Adelina Comas. Per tant, animaria a fer un torn tancat de preguntes i les formuleu seguides i així la doctora ens intentarà respondre. Per tant, vinga, alguna pregunta? Presenteu-vos, sisplau. Bon dia, Pilar Rodríguez, Associació Benestar i Desenvolupament, ABD. Felicitar l'estudi, superinteressant, i la meva pregunta és molt concreta. Amb aquesta previsió de 15 anys, de quins serveis serien necessaris que s'ha fet, heu pogut avaluar l'impacte que poden tenir aplicar els serveis preventius amb l'estalvi que podem fer als serveis de salut? No sé si m'he explicat bé. Sí. Gràcies. Alguna altra pregunta? Aquí... Hola, bon dia. Gràcies per la magnífica exposició. Jo soc en Lluís Marroyo, de Fundació Campus Arnau d'Escala, i el que volia preguntar és si en aquests estudis heu tingut en compte la variable de proveir els serveis a la comunitat o bé a les institucions, és a dir, la desinstitucionalització. Ja està, és molt concret això. Vinga, alguna qüestió més? Bones, jo em dic Lídia i vinc de Girona. Llavors, jo tinc una pregunta, fruit potser també del meu desgast de tirar pilotes fora. I no sé si té a veure amb l'estudi que has fet, Adelina, però és més que res que jo em pregunto la inversió que es poden fer a nivell de polítiques socials amb els recursos, si realment qui fa polítiques socials no són usuaris d'aquests recursos, perquè nosaltres sí que en som d'usuaris, però els que fan la política no en són. Llavors, clar, jo tinc la sensació que moltes vegades els hi parlem de coses que els hi sonen a xino, o sigui, és que parlem 2 idiomes diferents, i això és una cosa que m'emprenya molt. Ja està, aquí lo dejo. Vinga, fem 2 preguntes més. Hola, jo soc Oleguer del Prat i volia preguntar-te si quan feu aquest tipus d'estudis teniu en compte el següent. Què passa si no es fa la intervenció? Es tenen en compte els costos no econòmics, socials que tindrien? Recordeu presentar-vos, sisplau. Hola, em dic Pilar Martín, treballo a l'Ajuntament del Prat de Llobregat, però aquesta consideració que faré, volia preguntar-vos tant a la professora, i no sé si ara parlo per la Generalitat, si us heu plantejat o si coneixeu el cohabitatge sènior com una fórmula que lliga amb el repartiment del risc, de la dependència, que lliga amb la desinstitucionalització, que lliga amb l'estalvi. Ho dic perquè vagi sonant. Sabeu que a Catalunya... Un moment, has dit cohabitatge sènior. Sí, cohabitatge. Cohousing es diuen. Sí. Sabeu que aquí a Catalunya comencen a funcionar algunes petites experiències i que estem intentant fer-ho arribar a les administracions perquè es vegi com una fórmula d'estalvi. Sí, gràcies. Tinc bastant. Vinga.
Acabaríem, doncs, a les preguntes. Si us plau, aquí davant faríem la darrera. Aquí, si us plau, primera. Jo també volia felicitar-te perquè és molt suggerent. Jo ara volia parlar en positiu perquè Catalunya sí que, per exemple, disposa, perquè és veritat el que ha comentat un company o companya, de que els serveis sanitaris aquí sí que hi va la gran majoria, el 90%, per no dir el 100%, i sobretot a fer un diagnòstic de demència. Tenim un registre, Però l'altra cosa, els serveis socials, que a vegades també infravalorem, i me vaig mirar la dada per una altra cosa, 600.000 persones han demanat una valoració de dependència. Aquest és el primer univers que nosaltres podem mirar, perquè aquí hi ha... Una altra cosa és que després no se'ls doni un recurs, perquè tenen la renda més alta o perquè el que sigui. I a més els tenim per nivells. Ho dic perquè, com veus, la possibilitat, jo crec que això que tu planteges de dir què farem als 15 anys, fins i tot amb les dades que tenim, estic parlant de dades sanitàries, que en tenim més de les que pensem, no el servei d'aquest debat, probablement, però fins i tot em sembla que és la primera vegada que des que tenim la valoració de dependència, el sistema social, estic dient ara, té dades a analitzar prospectivament, perquè a més amb les revisions del... Per tant, en aquest cas volia preguntar-te si et sembla que aquests dos, diríem, n'hi ha molts més, però aquests dos instruments de dades podrien ser un escenari prospectiu per veure quines són les accions preventives o tant comunitàries com personals, més enllà que és veritat que una part molt important de les persones que han demanat valoració de dependència no va en el sistema públic de serveis socials. Gràcies. D'acord, moltes gràcies. Preguntes interessantíssimes i intentaré que encara hi hagi temps per cafè, però intentaré contestar-les totes. La primera és sobre l'impacte de serveis, el paper preventiu, sobretot dels serveis socials de cara als serveis de salut. A Anglaterra, companys meus han fet estudis d'això i puc passar-vos, ara no ho tinc al cap el nom de la referència, però sí que us podria passar. I el que ells han trobat és que sí que hi ha un impacte. Per exemple, en zones on hi ha més provisió de serveis socials, sí que es detecta un estalvi en hospitalitzacions, però el que és molt important emfatitzar és que és molt petit. No és, o sigui, és un paper important que tenen els serveis socials i jo crec que l'impacte també a nivell de les persones que eviten les hospitalitzacions és importantíssim, sobretot persones amb demència, l'hospital és el pitjor lloc per anar i els serveis socials s'hi poden, a través de mantenir la gent, per exemple, ben hidratada i ben nutrida, evitar, per exemple, el cas típic de persona amb demència amb infecció d'orina que entra, a més, després desenvolupa deliri i has creat tot un quadre terrible. Si tens uns bons sistemes de serveis socials que eviten que aquesta persona arribi a aquest estadi, doncs potser l'aspecte econòmic és petit a nivell de tot el conjunt social, de conjunt de despesa, però a nivell de persones és importantíssim. Dir que és un paper molt important. A Anglaterra, durant bastant de temps, i abans que es creés aquesta evidència, dèiem és molt important els serveis socials per no gastar tant en sanitat. Jo crec que aquest no és un bon argument, no va a favor dels serveis socials. Els serveis socials tenen un valor propi, que és en la dignitat de les persones, la qualitat de vida i un dret a viure en la vida plenament. I és molt important no veure'ns només com una manera que el sistema sanitari estalviï, tot i que és un paper que és rellevant, jo crec que no ha de ser la clau dels nostres arguments a l'hora de dir que són importants. La següent pregunta era sobre la balança entre institucions i comunitats i viure a la comunitat. Aquí a Anglaterra hem viscut un procés en què cada vegada tenim menys residències. Les residències són molt cares, molt poca gent es pot permetre viure-hi, la despesa pública s'ha reduït tant que molts dels proveïdors han decidit abandonar aquesta àrea, ja estan tancant residències contínuament i estem disminuint moltíssim els llits. Quan nosaltres hem fet enquestes de persones amb demència severa, el que veiem és que moltes vegades la gent està vivint a casa en condicions que són de cost molt i molt alt per als cuidadors i tant a nivell d'impacte de salut també molt important. I que arriba un punt que la despesa a nivell de societat és molt més alta de mantenir persones a casa
si no tens un bon sistema de serveis socials que ho puguin compensar, i quan les necessitats són tan intenses no és econòmic, no és eficient, i també és qüestionable fins a quin punt la imposició que això fa en el cuidador és acceptable socialment, a nivell de societat. Llavors, jo aquí el que diria és que la balança, no existeix una balança ideal, i no tenim un ràtio màgic que diguis, mira, ha de ser el 3% de persones majors de 65 anys, i en alguns països, la Xina, estan construint residències per arribar a una certa quota. Jo crec que hem de tenir molt clar quines són les alternatives, quines són les condicions en què la gent està visquent i quin és el nivell d'intensitat de recursos que es necessiten i quina és la millor manera de proveir els serveis. Llavors jo aquí em referiré una altra vegada a les enquestes, a avaluacions, a tenir dates sobre com està funcionant la família, com està funcionant i com està canviant i com està progressant les persones. La següent, hi va una pregunta també sobre... Sí, sobre els que fan les polítiques no són usuaris de serveis. Nosaltres quan fem en els països que estem fent aquests workshops, com es diria, tallers de teoria del canvi, sempre tenim una persona amb demència, sempre tenim un cuidador que estan allà amb les persones del Ministeri al mateix nivell i estan participant tant com poden. I és molt interessant, si no ho has fet mai, veure com canvia l'atmosfera a dintre d'una sala quan hi ha les persones que es poden beneficiar dels serveis de què estàs parlant. I moltes vegades els que treballem en aquest camp veiem a la gent com números, veiem a la gent com usuaris de certs serveis i ens oblidem que són persones com nosaltres, que simplement es troben en una situació diferent. I és importantíssim que les persones que estan en aquesta situació amb demència, amb discapacitats, amb qualsevol condició que generi dependència, estiguin presents en totes les discussions que fem sobre com ha de ser el sistema. Més preguntes. Què passa si no es fan intervencions? L'única manera que podem saber això és si tenim dades a nivell poblacional i tenim dades dels que s'han presentat en els serveis i dels que no. I això també lliga molt bé amb la pregunta amb l'última pregunta, perquè està molt bé tenir registres, de fet és una de les coses que et farien un tic en l'OMS, que és una de les coses que s'estan aconsellant a tots els països que facin, però jo el que recomanaria és un pas més, i és lligar els registres a enquestes, que una mostra, agafar una mostra poblacional i llavors lligar les persones que heu trobat amb aquesta mostra poblacional amb el seu número de registre. I llavors sabreu molt més quines són les condicions econòmiques, socials d'aquests individus, com són de representatius els vostres usuaris de la societat. I això s'està fent a Escòcia, amb l'enquesta Haggis, que l'han lligat, els està costant bastant de portar-ho a terme, però l'han lligat una enquesta que està basada també una mica com la Share a nivell europeu, amb els records, els registres de salut i de serveis socials. I això també es troba als Estats Units i altres països que també tenen experiències molt bones sobre registres a Finlàndia, on segueixen molt bé també les trajectòries de la gent, però no tenim l'enquesta per corroborar la resta de característiques. I l'últim punt que em faltava era el cohousing o el cohabitatge. A mi em sembla interessantíssim. Crec que és també una manera molt important que la població comenci a pensar sobre el seu propi futur, i jo crec que és molt important incentivar-ho. Hem de pensar també quin és el paper del sector públic en referència a això. A Alemanya s'estan donant subvencions a grups que volen convertir habitatges en cohousing i ho estan lligant bastant amb el sistema d'assegurança. De manera que hi ha com una certa previsió de quina serà l'avaluació o la graduació de necessitats a mesura que la gent persona, i ja és pensar una mica que el cohousing, moltes vegades la gent hi entra en aquest cohabitatge quan ningú té cap discapacitat, però llavors les coses canvien i evolucionen, i és també intentar pensar en com pot canviar aquest nucli d'habitatge a mesura que canvien les necessitats dels individus. Espero haver contestat totes aquestes preguntes, però estaré aquí al cafè i la resta del dia i fins demà, i sisplau, qualsevol cosa estaré encantada de parlar amb vosaltres. Gràcies.